L'Associació de Veïns del Centre Històric de Balaguer ha celebrat aquest dilluns la Festa dels Anicets. El programa ha començat a les 8 del vespre a l'església de Sant Domènec amb una missa per posteriorment procedir al repartiment dels anicets entre els assistents i a la benedicció dels sellons d'aigua fresca. Seguidament ha tingut lloc una ballada de sardanes a la mateixa placeta de Sant Domènec. La ballada ha estat molt especial, ja que des de l'Associació de Veïns del Centre Històric i l'Associació Balaguer Capital de la Sardana 2022 s'ha preparat amb la cobla Jovenívola d'Agramunt una ballada per recordar les altres poblacions de l'entorn que han estat capital de la Sardana o bé ciutat pubilla de la Sardana. Ho ha explicat el president de les dues entitats, Jaume Marbà. El que volíem era agermanar-nos amb totes aquestes poblacions del nostre entorn que han estat en algun altre moment o més ciutat pubilla o bé capital de la Sardana. Ens ha agradat molt. De fet, ara fa un moment, quan ha sonat la sardana Mollerussa, capital de la Sardana, ha vingut una delegació de l'agrupació sardanista de Mollerussa i, per tant, la veritat és que estem molt contents. Entre les sardanes dedicades a les ciutats pubilles s'han interpretat les obres del Pubillatge de Cervera, de 1994, escrita per Carles Santiago, la del Pubillatge de Lleida, obra de Ricard Viladesau, la del Pubillatge d'Organyà, obra de Jaume Riu, i finalment la del Pubillatge de Bellpuig, que enguany ha commemorat el 50enari i que va escriure Conrad Saló. Amb aquesta activitat es tanquen els actes organitzats per l'Associació de Veïns del Centre Històric aquest estiu. Aquests van començar amb la festa dels fanalets i la diada de Sant Jaume el 25 de juliol. El dia 30 es va fer la tradicional cantada d'havaneres amb el grup Sons del Mediterrani i el passat dissabte, dia 6, van continuar amb la diada de Sant Salvador. Des de l'associació han fet una valoració molt positiva de la participació de la gent i també per la recuperació de gran part del programa d'actes que s'organitzen habitualment per aquestes dates. Perquè enguany han pogut reprendre amb una certa normalitat, que era l'objectiu. És a dir, la pandèmia va fer que fa 2 anys no féssim absolutament res i que l'any passat féssim a mig gas, la meitat de les coses no les vam poder fer. I per tant, enguany hem de tornar a fer tot, hem de tornar a fer les havaneres, hem de tornar a fer la festa dels fanalets, amb normalitat, que es pugui fer la romeria dels fanalets, hem de poder tornar a fer la festa dels anicets, hem de poder tornar a fer tot. I la veritat és que estem contents, també sobretot per la gran resposta que ha tingut totes les activitats que han programat per part del públic. Per tant, l'altre dia, per exemple, l'esmorzar de Sant Salvador, aquest dissabte està ple. Avui aquí, a Sant Domingo, torna a estar ple. L'altre dia, quan vam fer la festa de la Diada de Sant Jaume, va estar ple les havaneres, que enguany vam portar un grup nou, un èxit brutal. Per tant, la veritat és que com a associació de veïns estem molt contents de la resposta de la gent de Balaguer. Des de l'associació també s'anima la ciutadania a fer-se soci per participar d'una forma més activa.